Bé, la meva proposta és una acció que a mi m'agradaria que féssim tots col·lectivament, un happening important, i que neix a partir d'unes paraules que de forma espontània van sorgir aquesta setmana en una conversa amb una amiga meva, i aquestes paraules que semblen un vers diuen: hi ha actes que són flors amb una llum infinita, i l'acció demana: somrieu-vos, abraceu-vos, beseu-vos, ara. Alegria! Sergi Quiñonero, que ens ve de la Pobla de Massaluca, per convidar-nos.